Mireu, una ciutat densa mediterrània doncs també precisa de poder tenir accés fàcil a l'ús social dels espais lliures. En aquest sentit, Barcelona és veritat que hem anat recuperant espais que són importants. Així com hi ha el Parc de l'Oreneta, aquí, no? que és un espai ordenat, vull dir que potenciem l'ús social i que hi ha un trajecte que et permet incorporar-te, doncs aquí, en canvi, això està menys definit, té menys ús social. Això també fa que a vegades inclús hi ha més incendis, per tant, aquí hi ha menys control social. Per tant, nosaltres això ho endreçarem, ho millorarem, farem miradors, farem aquestes petites adequacions per convertir i millorar el que seria aquest accés. I això són els que diem àmbits d'enllaç, entre el que és la trama més densa i la serralada. El barri ha de tenir el parc de la Vall de Sant Llàtzer com un nou parc forestal. I en aquest sentit, nosaltres treballarem per la seva adquisició, passarà a ser patrimoni municipal, i aquí farem, en l'Hospital de Sant Llàtzer, un gran centre d'interpretació del Parc de Collserola. I també hi farem un alberg juvenil. I doncs nosaltres el que volem és que de manera ordenada els ciutadans utilitzin i disfrutin del que és la natura aquí en un àmbit absolutament preparat per fer compatible el valor natural amb l'ús social. I per tant, a mi ens sembla que en alguns llocs més aviat la tendència serà baixar certes coses en el centre urbà i en canvi alliberar, no? Marcar bé les fronteres i que aquí, en canvi, tu puguis disfrutar del bosc, de la natura, però perquè tens fàcil accés, perquè t'és fàcil aproximar-te a la natura. La ginesta, altra vegada. La ginesta, amb tanta olor. Treballar per treure alguna d'aquestes torres, això també estarà... Es pot fer soterrant línies. Ostres, però és que s'està molt bé aquí, S'està tan tranquil i bé.